Quan dic un mal dir, parlo de fustes poc treballades i amb ditades d'oli d'haver menjat patates. Les ditades són de 3 o 4 companys i les fustes, fent grades, no duen enlloc. Aquí, l'escabeig de barat ens fa de pont platejat amb un altre dir que s'assembla o s'acosta molt bé a pintar una porta o arreglar un permutador que s'ha fet malbé. El més gran pintor de portes viu, Jaume Coll, les deixa blanques i encalmades com un bol de llet i, en acabat, no deixa tac a terra. Després obre un meló olorós a la manera dels herois i de dins n'hi surten els bolígrafs que jo, quan era petit, havia ofert com a sacrifici als déus.